Les 9 i gairebé 37 minuts, moment de saludar el responsable de l'oficina Premià Energia, l'Albert Puig. Albert, bon dia, benvingut. Molt bon dia, gràcies. Aquí hem convidat al matinal Premià Mèdia, perquè, com us dèiem, demà a la tarda, a les 6 de la tarda, a l'Espai l'Amistat acull una nova xerrada. Diem nova perquè podríem dir que hem obert d'alguna forma una nova modalitat d'aquesta oficina municipal per arribar als premianencs i per divulgar de tot un seguit de problemàtiques i sobretot d'un seguit d'esforços en matèria de sostenibilitat i en matèria d'emergència climàtica. Ho vam fer el mes de març amb l'Antonio Turiel i demà amb tot un meteoròleg mediàtic, podríem dir, com el Francesc Mauri. És així, Albert, podríem dir que hem de considerar ja que Premià Energia, entre altres comeses, té aquesta, també, aquesta de la divulgació a través de figures reputades com aquestes dues que estem dient, Anirem veient, però és probable que hàgim, diguem, també trobat una línia del camp de la pedagogia, de la formació, i que anem fent de forma recurrent aquest tipus d'acte que ajudi a promoure o a sensibilitzar una mica en relació al canvi climàtic i tot el que això comporta. Hem parlat molt d'energia, però també, evidentment, la part de residus és una part, diguem, significativa. De seguida ens entretindrem amb el que és una mica la matèria de la qual ve a parlar demà el Francesc Mauri. Pel que dius, però, potser encara no podem parlar d'un cicle, d'una cosa consolidada, però sí d'una voluntat, la d'arribar a la població. És a dir, com dic, no en tenim prou, diguéssim, a fer la feina que està fent Premià Energia en matèria de sostenibilitat, sinó que hi hem d'afegir aquest component, com diem, pedagògic. Per això deia que veurem, però és molt probable, arrel de com va anar la primera jornada amb l'Antonio Turiel, que va anar bé, que va venir força gent i que el retorn que vam tenir per part de tothom era positiu, doncs, bueno, es va optar per fer una segona tongada i veurem si de tant en tant ho anem fent, canviant de temàtiques, una mica que anem tocant diferents pals del canvi climàtic i tot el que té a veure amb l'energia i també, òbviament, mobilitat i residus. Molt bé. En Francesc Mauri, diguéssim, o sembla que no calgui presentar-lo, però segurament, més enllà del seu perfil, com diem, més mediàtic, hi ha aspectes de la seva formació, dels seus coneixements, que avui val la pena remarcar i que segur que tu ens pots assenyalar. Bé, pel que jo conec i en alguna altra ocasió he tingut l'oportunitat també de veure Francesc Mauri, més enllà de lo que tothom coneix de veure'l per televisió com a home del temps, té una tasca també i una trajectòria professional que fa anys que treballa i que col·labora amb ajuntaments per fer molta pedagogia i per fer aquest tipus d'acte. I els fa molt en relació al canvi climàtic i aquí també li vam demanar una mica que anéssim per la via dels residus. I també té trajectòria en aquest sentit i, per tant, vindrà... Tocarà una mica de tot, probablement, però sí que una mica la idea és parlar de la part de gestió de residus. Fixem-nos, doncs, en aquest aspecte, en el que es preveu que serà, doncs, com dius, la part central de la seva exposició. Òbviament, per saber què és el que defensa el Francesc Mauri, haurem d'anar demà a l'Espai l'Amistat, però segur que ens pots fer ja una mica d'espoiler. Quina és la tesi o per on van els trets? Com dius, haurem d'esperar una mica a anar-hi a que demà ens ho exposi i que no fem un spoiler que ens eviti, diguem, d'anar-hi demà, però probablement anirà amb la línia del que sabem, del que coneixem, del que no és cap novetat, que és una mica no centrar-nos únicament en tota la part, diguem, del reciclatge, que és una part molt important, fonamental, però que òbviament no és la primera, diguem, cadena de valor quan parlem de la gestió de residus, no? I probablement també entri a parlar de termes com economia, diguem, circular, que és un terme que fa ja alguns anys que coneixem, i que tot el que té a veure amb la prevenció, amb el fet de reparar, amb el fet de compartir, amb el fet de reutilitzar, amb el fet de no fer ús, diguem, d'aquell recurs perquè finalment es converteixi en un residu, doncs això són eines que probablement tenen un impacte des del punt de vista del medi ambient més important que no la part final, que és el reciclatge. Mm-hmm. Per tant, entenem que diguem, la tesi o l'esforç principal, pel que ens dius, ha de ser el de justament
no crear aquests residus. Ara bé, els residus s'acaben creant i entenem que forma part també de la, del que defensa el Francesc Mauri, doncs, de donar-los una gestió correcta. En aquest sentit, existeix alguna... una fórmula que el Francesc Mauri sapiguem que defensa en particular en relació a aquesta gestió de quan el residu s'ha creat? Ho deixo en mans d'ell, que ens expliqui. Jo puc, diguem, parlar també com a tècnic i, per tant, crec que la línia més mediambientalment, diguem, adequada és la prevenció, però el que pugui... o la tesi del Mauri serà ell qui demà l'exposi. Doncs ja ho veieu, haurem de ser demà a partir de les 6 de la tarda a l'Espai L'Amistat per escoltar doncs, quines són les fórmules que ens proposa el Francesc Mauri en matèria de residus i, com deia l'Albert, en relació a moltes altres qüestions que tenen a veure amb aquestes emergències. Que no sé si l'acte de demà, com va passant el cas de l'Antonio Turiel, contindrà també alguna part de caràcter més festiu o musical, com va ser en aquella ocasió, que ens va sorprendre, perquè no, primer que no en teníem coneixement i després bé, doncs va ajudar, entenem, a fer més, encara més amè, no, l'acte? No ben bé. Hi haurà un petit vídeo a l'entrada, però no ben bé. Tampoc hem tingut un temps material, diguem, per poder preparar i tot plegat, però en aquest concret no hi haurà una actuació musical. Molt bé, segur que el Francesc Mauri, a més, donades les seves aptituds comunicatives, en fi, serà capaç de fer que l'acte sigui absolutament amè i distret. Aprofitem que tenim l'Albert i deixem ja aquest acte, la continuació, com diem, demà a les 6 de la tarda, per demanar a l'Albert per altres negociats que té entre mans l'Oficina Premià Energia actualment. Ras i curt, amb què treballeu actualment que ens pugui interessar, que pugui interessar els premianencs? Pues seguim una mica amb la línia habitual de treballar, d'oferir, diguem, seguim i cada cop que tenim l'oportunitat en parlem, un punt d'assessorament, que tothom qui vulgui pot venir a parlar de factura, a parlar d'energia solar, que també ara obrim una tarda, un dijous a la tarda... Continuem amb el vehicle elèctric compartit. Ara hem fet un petit canvi i tenim un vehicle nou que estem fent una mica de campanya. Aquest canvi a què ho veieu? Era estrictament una qüestió de renovació de flota, no, etcètera? No, hi ha un canvi, diguem, de flota, entre cometes, però és un canvi de model de gestió. El primer any vam optar per un pilot que era bàsicament agafar o col·laborar amb la mobilitat per comprar un paquet d'hores perquè el personal, diguem, de l'Ajuntament en pogués fer ús i també per deixar-lo lliure el vehicle perquè el poguessin, diguem, reservar a través de l'aplicació de la seva mobilitat. Això tenia una data de caducitat, era ara, aquest mes de maig, i havien de valorar, diguem, continuar amb aquest mateix model o donar una volta. Com que aquest primer any havia anat molt bé a nivell de reserves per part de la ciutadania, doncs vam optar la possibilitat de fer un canvi i dir que el vehicle, que no fos, diguem, propietat, diguem, de la cooperativa, i tenir-lo com a vehicle propi. És a dir, el que hem fet ha sigut agafar un renting i que ara les reserves puguin anar i que tingui un retorn de cara a Premi Energia. Per tant, hem d'entendre que ara aquest vehicle que posem a disposició de, no només del personal municipal, sinó també dels veïns de Premià de Mar, és un vehicle ja municipal. Correcte. És en modalitat renting, però sí. Que és una gestió, diguem, municipal. Continuem col·laborant, de fet, és la cara visible amb la mobilitat, tota la part de gestió de reserves, de com s'obre el vehicle, tot això continua igual i d'alguna forma la portada o la cara visible és la mobilitat. D'acord, Albert, doncs escolta'm, continuarem fent seguiment, ja ho saps que et perseguim cada cop que podem al voltant de totes aquestes, de tots aquests propòsits, aquestes comeses que dueu a terme des de Premià Energia i demà ens veiem a l'Espai L'Amistat amb el Francesc Mauri. Serà un plaer. Gràcies. Trobar-vos a vosaltres.